Es Sport estableix una societat limitada amb Messi i Neymar. És la foto de la portada. A la part superior, Cristiano ja no està trist perquè ha renovat pel Madrid, encara que, segons les seves paraules, els diners no són el més important. Un informe en pàgines interiors explica que Tata no fa rotacions en defensa. La base, segons els minuts jugats, és Alves, Piqué, Mascherano, Alba. Neymar i Messi imparables. Són la bomba, exclama Mundo Deportivo en portada. A la part inferior, dos ítems. Entrevista a Boyan, on el de Linyol admet que encara no hi ha cap equip tan bo com el Barça, i la confessió que va fer ahir a Vidal al Tot Gira de Catalunya Ràdio. Alves em va oferir donar-me el fetge. En pàgines interiors, el diari conversa amb Iniesta en un supertest. El jugador, a qui li queda un partit per fer-ne 100 com a internacional amb el Barça, repassa els millors i pitjors ítems de la seva carrera. Per exemple, el millor gol, el de Stamford Bridge, o el pitjor record, la recent eliminació contra el Bayern. El Nou Esportiu dedica la portada de l'Espanyol, toc de geni de Lanzarote, que va marcar un gol magistral ahir contra el Granada. Les primeres pàgines, però, les dedica als llums i ombres del Barça de Martino. 5 ítems positius, el ple de victòries i la Supercopa, la pressió que fa l'equip, el duet Messi-Neymar, 14 gols marcats i el paper clau de Mascherano i Cesc. I 5 de negatius, descontrolen el joc, Xavi i Iniesta poc protagonistes, les concessions a pilota aturada, poca contundència sentenciant els partits i desequilibri amb els laterals en les jugades d'atac. També dedica una pàgina a la connexió blaugrana amb l'Ajax. El País enceta la secció d'esports amb Cristiano, que no té preu. El Madrid improvisa un acte per escenificar la renovació del portuguès. El diari AS afirma que el contracte acabarà el 2018 a raó de 21 milions d'euros nets per temporada i cita el davanter. Em quedo perquè el Madrid és el top del futbol. El Mónaco de Vidal ocupa la portada del francès L'Equipe a la Salle de París. L'equip de Zlatan Ibrahimovic, el PSG, és el vigent campió de la Lliga francesa. A El Salvador, la premsa gràfica titula una fotografia del Barça amb "Continuen al cim". Alexis Sánchez es va convertir en el salvador del Barça enfront del Sevilla.